sóc un guàrdia de ramats. El ramat són els meus pensaments i els meus pensaments són tots sensacions. Pense amb els ulls i amb l'oïda i amb les mans i amb els peus i amb el nas i amb la boca. Pensar una flor és veure-la i flairar-la, i menjar un fruit és saber-ne el sentit. Per això, quan un dia xafogós em sent trist de tant de gaudir-lo i m'aixec ben llarg en l'herba i acluco els ulls ardents, em sent tot el cos ajagut en la realitat. Sé la veritat i sóc feliç.